El hip-hop dels The Block i l'humor d'Álvaro Carmona obren la programació Gener-Febrer d'Atrium, una cartellera en la que s'han encabit espectacles per tots els gustos. Atrium Viladecans continuem apostant per les propostes diverses i de molta qualitat. Per exemple, en aquests mesos de gener i febrer tindrem tres noms, com són l'Arrebato, el Consorcio i Passión Vega, que són molt diferents i tots ells de primeríssima fila. La emoció més profunda que en mi vida jo he sentit. En el cas del teatre també voldria destacar tres propostes, dos d'elles escrites pel mateix autor, Pere Riera, Red Pontiac, amb Míriam Iscle i Cristina Cervià, una comèdia agradolça sobre els nens, La Iaia, una altra proposta familiar que serà la gira de comiat de la Montse Carulla, gran referent de l'escena teatral catalana, i per últim, Desclassificados, un altre text d'en Pere Riera, protagonitzat per Alicia Borrachero i Jordi Rebellón. Illana, una de les companyies referents de l'humor sense paraules, aterra a Atrium amb un espectacle sobre el món del toreig. En aquest gènere també s'inclou la I Love TV i una nova visita del monologuista Toni Mo. Per últim, m'agradaria assenyalar una proposta amb la que intentem atraure a persones que de vegades no gosen vindre al teatre, i serà taquilla inversa. D'alguna manera, tu vens a veure el teatre i és a la sortida quan decideixes el què pagar, quan pagar per aquella obra que has vist. I això ho farem amb dues obres, el 14 i el 16 de febrer, que són La caiguda de l'H, d'en Jordi Oriol, premi al passat concurs de dramaturgs del Temporada Alta, i l'Edito Búlgaro de la companyia La Calòrica. Els Stan Still, amb el seu darrer disc o el piano de Maria Coma, també formen part de les propostes d'aquest gener-febrer, a les que cal sumar obres de teatre més avantguardista i espectacles familiars com les titelles de Chirriquiteu la Teatre o les bombolles de sabó d'en Pep Bou.